cel estampat d'estrelles, la granxera s'enfila d'un foc de branques d'alzina, xàldegues dins una mina. Bueno, m'ha fet molta il·lusió, em sabia greu no poder tocar en el lloc previst inicialment, que era aquí, al pati d'aquí, de Cal Ros, però igualment la sala municipal també ha sonat bé i hem estat a gust. I per mi és un dels tipus de concerts que jo gaudeixo més. Tipus de concerts com aquests d'aquí a la Cua d'Estiu, en aquests pobles, doncs, a mi són els que m'agraden. Andoritzombo sobre Vidoro, i aquesta melangia amb verds i blaus, fullers i somnis i algun cant llunyà que ni s'ho mou els borrallons de pols setat engegers. Doncs, bueno, molt bé, perquè he vist de seguida que hi havia una connexió, no sé ben bé de quin tipus, però que he vist que ens enteníem aviat, sí. Sobre la terra em despertir, i en comptes de la fresca que us baixava, sols trobo les cançons que veus aquí. I en comptes de la fresca que us baixava, sols trobo les cançons que veus aquí, que veus aquí. Una cançó, l'Àliga Negra, de Bàrbara. Una cantat, bueno, en Jim Morrison, dels dos. El grec. Un moment com a músic, el pop art, el 2006, quan cantant el Francesc Pujols, tot el públic va començar a cantar la melodia de la sardana fent el lo, aquest clàssic. Una mania, la mania aquesta de fer les coses 2 o 3 vegades per estar segur que les has fetes, això, de posar el despertador i de comprovar-ho 2 o 3 vegades seguides per veure si... I efectivament sempre l'has posat. I el dia que no ho fas, no l'havies posat. Tots dos. Un dia un dia l'altre, si pot ser. Hòstia, aquesta és difícil. Home, per freqüència les braves guanyen de carrer, però els cargols m'agraden molt. Doncs ni l'una ni l'altra cosa, és com dir que el llibre, el poeta entre músics i músic entre poeta. La muntanya, fins que no he descobert el Delta de l'Ebre. El Delta de l'Ebre em fa replantejar, i llavors, pla de veritat, em fa replantejar coses. Un desig, independència de la nació sencera, València i les illes i el Principat sencer, amb el nord inclòs, una confederació de 3 estats. Sobre la terra em despertir, i en comptes de la fresca que us baixava,
doncs visca Fondarella, endavant les atxes i foc al blanc.